Seguim desplegant el Pla Director de Verd Urbà de la ciutat de Vic amb la plantació de 178 nous arbres als parcs i arbrat diari de la ciutat, aprofitant per introduir espècies noves per enriquir la biodiversitat d'aquest arbrat que juga un paper clau en la salut i el benestar de la ciutadania. Des de Vic Verd, l'empresa de jardineria de la ciutat de Vic, fent economia social i solidària, introduïm aquestes 31 noves espècies als diversos carrers i parcs de la ciutat en benefici de la salut de les persones.